Aquesta roda de premsa també, inevitablement, es va parlar del nou projecte polític del president Puigdemont amb la creació d'aquest nou partit. Explica'ns exactament quina és, en aquests moments, ara per ara, la posició d'independentistes d'Esquerra respecte a aquest nou partit. És positiva. La posició és positiva perquè considerem que és un pas necessari i important en la direcció de creació de la unitat estratègica de l'independentisme. És molt positiu aquest pas, especialment per clarificar, diguem-ne, pel flanc de la dreta, per clarificar aquesta unitat estratègica, per clarificar els límits d'aquesta transversalitat. I justament parlant dels límits d'aquesta transversalitat necessària, d'aquesta pluralitat ideològica necessària per guanyar la independència, nosaltres ens situem, i som, no és que ens situem, és que hi som situats a l'esquerra i pensem que després d'aquesta primera fase anunciada per Puigdemont i d'aquest partit, en el qual n'hi ha molta gent independentista d'esquerra que directament també s'hi afiliarà i tant de bo que ho faci, perquè després ha de continuar l'eixamplament transversal ideològic cap a altres opcions d'esquerra i cap a opcions del jovent i cap al CDR. I bé, no citaré sigles, però s'ha d'ampliar cap a l'esquerra. I també un altre aspecte, que aquest és una mancança del manifest, que ja hem dit i que ja esperem que es corregirà, és contemplar la territorialitat, contemplar la referència al conjunt de la nació completa, que som molts de la nació completa que estem treballant i lluitant per la independència del Principat. I tal com diu la nostra ponència, un dels punts de la nostra ponència, avui tots treballem per la independència del Principat i demà, una vegada lliure i constituïda la República Catalana, el Principat haurà de continuar la lluita per la independència i la unitat del conjunt dels països catalans.